els estudiants i la resta de la comunitat universitària es veuran obligats a pagar per aparcar els seus vehicles en les instal·lacions de la universitat, un servei que fins ara era gratuït. Aquest fet és una conseqüència més de les constants i intenses privatitzacions que s'estan efectuant a la nostra universitat, les quals obedeixen a un gran procés de mercantilització a nivell europeu de l'educació, anomenat Espai Europeu d'Ensenyament Superior, també conegut com el Pla de Bolonya. Aquest es manifesta en el control dels diferents serveis derivats del sistema educatiu, com ara són la gestió de cafeteries, copisteries, impremtes, aparcaments o el propi ensenyament, en mans dels interessos exclusivament econòmics de determinades empreses privades. A partir d'ara, aparcar a la Facultat de Ciències Jurídiques et costarà aproximadament uns 35 euros al mes, és a dir, 350 euros a l'any que es sumaran als serveis que ja havien de pagar fins ara: matrícula, taxes derivades, fotocopis, impressions, crèdits de lliure elecció, benzina o transport públic. A més, aquests diners no aniran destinats a la universitat, sinó que van a parar a les butxaques d'una empresa privada que s'enriquirà gràcies a allò que alguns anomenen ensenyament públic. La universitat ens ha demostrat que no està disposada a millorar aquesta situació i, a més, en els propers mesos afectarà a altres facultats de la URB. Aturar aquest procés només depèn dels estudiants, només depèn de nosaltres. Els estudiants exigim un aparcament públic i gratuït.